soledat, indigència, brutícia, falta de recursos, rebuig social, addiccions. La meva personalment va ser el trencament d'una parella, la mort de la meva mare, em vaig dedicar a patejar-me l'herència en 4 dies i vaig tindre problemes d'alcohol i tal. Sí que ho és, perquè el carrer enganxa. Una persona quan s'acostuma... Pensa que una persona que viu al carrer ho té tot fet. I ho crec, té molt de temps. Et trobes sol. Al carrer hi ha molta gent, però un es troba sol. Persones que ajuden a persones. Col·labores?